aquí perquè quedés molt clar. No estem parlant només de costos... Ja fa uns dies, en el ple del 31 de maig, es va presentar la nova ordenança de regulació de la cessió d'espais, equipaments i material municipal. Una ordenança que preocupava les diferents associacions del poble. Segons l'Ajuntament, aquesta ordenança tenia la intenció de millorar el control i la regulació d'aquests espais. De lo que és els equipaments de cultura, l'únic que es cobra és la neteja extra i el conserge extra. El que estan exclosos del pagament de preu públic són els assajos, reunions, representacions de les companyies de teatres locals, festes d'aniversaris o final de temporada, una activitat anual. Bueno, tenim els espais plens, a vegades per entitats que s'han creat amb 18 persones, 18 amics, està regulat així i és legal i es pot fer, però en tot cas bueno, volem optimitzar. Pues per tenir una mica d'ordre i de saber el que estem deixant i que la gent tingui una mica de consciència. Degut a la disconformitat de les entitats, el dia 23 de juliol es van presentar al·legacions contra el cobrament de les entitats per la neteja i conserge d'espais públics. Per fer pinya a l'hora de presentar al·legacions contra la nova ordenança de cessió d'espais públics i equipaments. Això ve donat perquè ja tenim una bona ordenança, la del 2008, que regulava tots aquests aspectes i no entenem com d'alguna manera se'ns imposa, sense cap mena de diàleg previ, ni motius que creiem suficients, una nova ordenança a tan pocs anys vista. Un cop mirada la nova ordenança veiem que dificulta els tràmits, si abans els equipaments es podien demanar en 15 dies, ara ens posem a 30 dies, si abans no hi havia una comissió avaluadora i ara sorgeix una comissió avaluadora més política que no pas tècnica, per on han de passar tota l'avaluació de les instàncies que es facin per demanar qualsevol mena d'equipament, amb el qual són també ganes de burocratitzar més. D'altra banda també doncs, hi ha tot el tema dels diners. Si l'antiga ordenança, les entitats, associacions eren exemptes de pagar taxes, ara es fa pagar per tot, es fa pagar per conserge, per neteja, per qualsevol ús, fins i tot per la neteja no es dona l'oportunitat que les pròpies entitats puguin netejar allò que han embrutat, simplement, i no haver de pagar una empresa. Més tard, l'Ajuntament va voler reunir-se amb les entitats que van presentar al·legacions. Això va ser així, ja que l'Ajuntament volia escoltar l'opinió de les diferents entitats. S'ha convocat una reunió amb les entitats que han presentat al·legacions, amb totes elles, van vindre pràcticament totes, alguna va faltar, però van vindre bastantes, i a partir d'aquí doncs, van parlar i van posar sobre la taula les inquietuds i com ho veien les entitats, aquestes al·legacions que han presentat amb les ordenances dels nous espais. No? A partir d'aquí es van prendre nota de totes les seves inquietuds, de tot el que ells expressaven, i a partir d'ara doncs, això ho estem estudiant i ho estem mirant, quina part podem adoptar i quines no, no. Però vull dir, no es canviaran, no es farà una nova ordenança, sinó intentarem adaptar quina part podem adaptar a la nova que es va presentar ja al ple. El que vam fer, primer de tot, les entitats, va ser manifestar el nostre malestar general, perquè una ordenança de la importància i de la repercussió que té aquesta nova ordenança de cessió d'espais municipals, equipaments, etc., no n'havíem tingut cap coneixement ni cap participació fins que en vam tenir doncs, notícies quan es va ser aprovada en un ple el mes de juny. Aleshores, la nostra queixa va venir per aquí, d'entrada, dient com és que una cosa que entenem ens afecta directament a les entitats de Cardedeu, a més també dels particulars, però sobretot a les entitats de Cardedeu, no n'hem pogut ser partíceps en cap moment i això doncs, se'ns planteja com que hi ha d'haver un fet consumat. En aquest sentit, crec que per part de l'alcaldessa vam rebre una certa excusa, vull dir, una certa, diguem, mea culpa, de que havia sigut segurament potser una manca doncs, de tacte i que segurament doncs, que havíem d'aprofitar ara les al·legacions però doncs, per discutir-ho. En aquest sentit, les entitats en general el que plantegem és que les nostres demandes han estan molt clares en l'al·legació que hem presentat. En primer lloc, que es retiri aquesta nova ordenança i es mantingui la del 2008. I en segon lloc, si no és així, que es modifiquin tot un seguit d'articles d'aquesta nova ordenança. En particular, el tema de la comissió aquesta politico-tècnica, que és la que ha de decidir finalment moltes coses, i que també s'eliminin tot el tema de la... dels preus públics que s'han d'aplicar a les entitats de Cardedeu
i també que en tot el llarg de l'ordenança no queda mai clar fins a quin punt a què diran que sí i a què que no. O sigui, ens crea una certa indefensió i dubte davant d'un acte si ens el concediran o no el permís per fer-lo. Ara l'equip de govern es reunirà per decidir i així adaptar l'ordenança segons les peticions de les entitats. Tot el que vostè vulgui, això no li nego en cap moment, però això s'ha de gestionar. Sobretot perquè sempre hi ha un marge en què són certes associacions que també copsen els espais i d'altres no hi poden accedir.